Aquesta és la localitat de Figuerola 3, és un jaciment que va ser descobert cap als anys 90 per Antoni Lacassa. Van extreure alguns fòssils i fa 2 anys vam continuar les excavacions, vam veure que el potencial continuava, que hi havia més restes, vam extreure un parell de peces. L'any passat ja va ser un any bastant productiu i aquest any, amb el marc del projecte d'investigació sobre els titanosaures de Sud-amèrica i Europa, hem pogut finançar aquests treballs que han durat 3 setmanes durant el mes de maig i juny i en el qual hem pogut extreure bastants ossos de titanosaures, dels grups de dinosaures de coll llarg, que sabem que habitaven aquesta zona fa 70 milions d'anys. I han sortit nombroses restes, no únicament de dinosaures, sinó també de cocodrils, tortugues i altres animals que vivien a aquesta època de fa 70 milions d'anys. Tot plegat serveix per poder recrear i reconstruir una mica aquests ecosistemes de fa milions d'anys. El jaciment, de fet, s'està convertint en un punt calent en l'estudi de faunes de finals de l'època cretàcica i esperem que en les campanyes vinguents encara puguem descobrir noves restes que ajudin a completar aquest gran puzzle que estem fent des de l'Institut Català de Paleontologia i el Museu de la Conca Dellà. Precisament amb les grans dimensions que podeu veure que tenen algunes de les restes, doncs, sabent que són animals molt grans, podrem testejar o avaluar les idees preconcebudes que hi ha actualment sobre l'enanisme insular a la regió nostra de Península Ibèrica i el sud de França. També podrem estudiar una mica més i saber una miqueta més sobre la gran diversitat d'aquest grup de dinosaures que hi havia aquí a les nostres terres. Per mi el més important o el més fascinant que té aquest jaciment és que tenim bé aquestes grans peces que tenim de diversos dinosaures, o sembla, i que a mesura que anem excavant al voltant d'elles doncs ens van sortint més peces petitones al voltant, algunes de tortugues, altres d'alguns dinosaures que encara no sabem però que són diferents d'aquests d'aquí darrere, i això fa que se'ns complica una mica, això de... se'ns crea un micado, però ho fa encara més divertit.